la pobresa, la corrupció, l'agressivitat, aquestes són un exemple de la temàtica de l'exposició del pintor Josep García Egea. Pintures negres, així és com es titula el recull d'obres que el pintor va representar fa més de 30 anys. Tot va començar una tarda plujosa d'estiu en un bar de set cases. Estava jo estiuejant a set cases i sempre anava a sortir a pintar paisatges, que m'agrada molt, ja les que aquí n'hi ha. I aquella tarda es va presentar una tempestat i no vaig poder sortir. Llavors em vaig quedar a dintre del que era el bar, allà on estàvem, i vaig començar a pintar per figures rares. I d'allà ja va sortir tot. La inspiració va estar en fer-ho fos, molt fos, quasi negre, i una petita llum que anés reflexant el que volia significar. En el seu moment, el pintor va representar situacions en les que l'home es deia vulnerable i miserable. Obres de temàtica social que 30 anys després, segons el pintor, poden encaixar en el context actual. Amb l'aquarela opaca, el pintor remarca l'expressivitat del rostre en les seves representacions de la figura humana. Aquesta és l'obra preferida de García Egea. És una obra que jo m'estimo molt, perquè m'hi he passat moltes hores, però moltes, i algun disgustet també, perquè hi ha hagut gent que quan jo he fet aquesta exposició l'han tractat de dimonis i d'altres adjectius que, la veritat, no és la meva intenció de mostrar el dimoni. Hi ha hagut gent que ha vingut aquí a la porta i quan ha vist això ha fugit. Oi? No sé per què, perquè a mi em faria por una aranya, una taràntula, però un àspid, no? Agradin més o menys les obres, l'exposició Pintures Negres no deixa indiferent a ningú.